Sí, el de Ressonadors és un projecte que se'ns ha anat de ses mans, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, va començar com un experiment que es tractava d'agafar cançons populars pitiuses que ja havia treballat el grup UC, mític, d'aquí d'Eivissa, i un poc la nostra ambició era dir, bueno, a veure si podem fer la mateixa feina que han fet ells, però amb un so més contemporani de la nostra època, no? Clar, jo personalment tenia molta por de que això no agradés a la gent major, diguem, d'edat, o de més edat, o que igual a la gent jove tampoc li entràs. Què va passar? Que de sobte va començar a agradar a tothom, o sigui, el target es va anar ampliant i ara crec que portam 16-17 anys de Ressonadors i en els últims concerts en vàrem fer una Santa Lletrudis pel 15 aniversari, crec que hi havia més de 8.000 persones. I aquest que comentes tu, en el Parc Reina Sofia, no sé si n'hi havia 6.000 o n'hi havia 6.000 i pico. Vull dir que per ser un projecte local, i a més cantant en eivissenc o català, estar en Sagost, a Eivissa, on les discoteques estan aquí de vora, i nosaltres estem tocant cançons populars eivissenques, on els públics són tot famílies senceres, allà l'abuela, allà els pares, allà els fills, allà els nets. És una sensació molt guapa. El que intentem molts de nosaltres, i quan dic molts no parlo només de músics, no? En aquest lloc aquí on estem ara, el Teatre Eivissa, per jo és un dels refugis que hi ha de l'altra Eivissa, de la Eivissa autèntica, de la música en directe, de la gent eivissenca. I igual que hi ha pintors, igual que hi ha escultors, igual que hi ha molts d'artistes que estan sortint i cada vegada més d'Eivissa i cada vegada amb més projecció i amb més qualitat. Però en quant a el que toquen els músics, jo he tingut la sort, a més, de poder participar en diversos projectes fora de Silla, tant projectes propis com a sideman o músic d'acompanyament, i cony, sí que fa un poc de ràbia que hi hagi aquest com a monopoli de la imatge d'Eivissa, no? És una cosa natural també, vull dir, ja ho acabes acceptant i dir, bueno, és normal que si vas pel món i dius que ets d'Eivissa, pues la broma del Locomia, el Pachá, l'Amnèsia, totes aquestes, pues bueno, molt bé. Però feia un poc de ràbia i dir, però escolta, que hi ha més coses. O sigui, hi ha les festes de Pou, hi ha el Ball Pagès, hi ha els tambors i la flauta, les castanyoles, hi ha el bar d'esbocates de Can Roig Pi, hi ha Corona, hi ha, jo què sé, hi ha 1000 coses aquí que no són només això, no? Entonces, jo crec que estem intentant trobar un poc s'equilibri, no? Que s'equilibri la balança, no? De dir, vale, ja sabem que a Eivissa hi ha festa, hi ha discoteques, hi ha música electrònica, superbé, però que també hi ha altres coses, no? I és un poc, jo crec que estem un poc amb aquesta lluita de formigueta. Com ho podries? Sí que estic d'acord en que l'eivissenc és conservador, però penso que també és set per supervivència un poc, no? És a dir, clar, en el meu àmbit de la cultura o de la música, si ser conservador és passar-se un poc a l'hora de tenir respecte per la teva cultura, la teva tradició, el teu folclore, clar, és que aquí ha estat molt denostat, això. Parlàvem d'Uc abans, ells també ens han explicat com ho havien de fer per poder tocar en temps de dictadura. Allà hi havia un senyor que venia i et revisava les lletres de les cançons i saber, oye, ¿qué vais a cantar? No, esta no se puede hacer, esta tampoco. Aquesta és una. Després va venir el boom turístic, que jo crec que això també ens ha fet un poc de... Ens hem sentit envaïts un poc, no? Invadidos por el de fuera. No és així, però és un sentiment que tenim un poc. Llavors, clar, si som conservadors, sí, però potser també ens han obligat un poc a ser-ho, en aquest sentit, sentit de la nostra cultura, la nostra manera de ser, som molt... Si tu ets amic meu i vens a Eivissa, tots els meus amics són els teus amics. Això és una... Bueno, no sé, pal per jo, però crec que tots els eivissencs som un poc així. O sigui, si tu vas a Eivissa, digue-li a tal persona que em coneixes. No, això no es diu per dir, es diu perquè si tu vas a Eivissa i li dius a aquella persona que coneixes a jo o a aquell, dirà, home, doncs si ets amic de tal, aquí tens casa, tens menjar, tens el que vulguis. Perquè penso que sí que som gent
gent acollidora, no? Per això està Silla plena de mescles de gent de Múrcia, d'Holanda, d'Anglaterra, de Barcelona, de Mallorca, de València. És complicat posicionar-se en aquest àmbit de si a Eivissa s'ha massificat o no, perquè per un costat està clar que sí, és que és evident. Vull dir, si tu estàs a Eivissa a l'agost, és evident que hi ha massa gent, hi ha massa cotxes, hi ha massa de tot. Vull dir, no es pot viure amb la qualitat de vida que tens aquí des d'octubre fins a abril, maig o juny, no? Però clar, també es viu molt bé del turisme. Molt bé, vull dir, econòmicament vivim del turisme, ens agradi o no. Llavors hi ha aquesta dicotomia de dir, vale, sí, a jo m'agradaria que a Eivissa poguéssim viure de la nostra terra, de la patata roja eivissenca, de la tomata eivissenca, de les herbes eivissenques, de la garrova, però clar, això no és un model que sembli que sigui sostenible, no? Per almenys fins on jo sé que és molt poc. Dit això, està clar que alguna no s'ha fet bé. Alguna no s'ha fet bé perquè hi ha molt d'eivissenc emprenyat i amb raó. Jo crec que d'alguna manera acabarem en el bon camí, en el sentit que, bueno, el que està fet, però les generacions que estem ara un poc en condicions i en la sort de poder alçar un poc la veu i el que comentàvem abans, no? D'ensenyar un poc l'altra cara de l'altra Eivissa, és un poc això, no? Dir, bueno, pots venir a Eivissa a les discoteques, clar que sí, però pots venir també a degustar vins eivissencs o a menjar bullit de peix o flaó o orelletes o bunyols o infinitat de coses que se m'ocorreixen que pots fer que no tenen absolutament res a veure amb allò, no? I que és complementari. L'altra Eivissa s'està manifestant molt més que abans i en tots els àmbits. En l'àmbit polític, en l'àmbit artístic, en totes les formes, musical, plàstic, audiovisual. Crec que sí, perquè crec que cada volta tenim menys por de ser nosaltres mateixos, no? Tenim menys por de la cultura pròpia eivissenca, tenim menys por d'ensenyar les nostres cançons, d'ensenyar els nostres vestits tradicionals, d'ensenyar les nostres begudes, els nostres menjars. Abans era com... I no me'n vaig tan endarrere, quan jo era petit, home, jo no és que sigui molt jove, no? Però tenc 40 anys i quan en tenia 8 o 10, si els teus pares eren com els meus, que eren eivissencs de 32 cognoms eivissencs, eres el paiès de la classe. I era una cosa pejorativa, era una cosa dolenta. I jo crec que ara s'estan girant les tornes, no? Un poc. Ara es diu amb orgull, sí, jo som pagès, som d'aquí, de la terra, i tota la meva família ho és. Crec que això està canviant un poc i com et dic, jo crec que és una cosa totalment col·lectiva. Vull dir que tots, des del nostre front, estem fent un poc de força perquè això sigui així i, com a mínim, el que et deia abans, equilibrar les forces, no? Que si parles d'Eivissa fora, diguen sí, jo sé que hi ha discoteques, hi ha música electrònica, hi ha festa i tal, però m'han dit que també hi ha unes cales precioses, o hi ha, jo què sé, el que et deia, orelletes, flaó, bullit de peix, arrossos.